El PSC del que jo pertanyia i el socialisme o la socialdemocràcia en la que jo m'hi sentia còmode no té res a veure amb l'actual PSC, no? Hagués patit molt en el PSC, era impossible. El PSC ha fet una renúncia democràtica del dret d'autodeterminació que per un catalanista, fos federalista o fos independentista com sóc jo, ara no té color. Cap dels problemes profuns que té Barcelona, cap dels problemes forts que té Barcelona tindran solució si no hi ha una política d'estat radicalment diferent respecte a la ciutat. I la política d'estat, l'estat espanyol no la vol fer. Al PSC li sembla que això no cal tocar-ho. Doncs jo amb aquest PSC no hi tinc res a veure. Crec que el que s'ha bellugat és el PSC, no jo. Jo em segueixo sentint socialdemòcrata i em segueixo sentint catalanista, ara independentista, perquè l'estat m'ha fallat. L'estat espanyol ha fracassat amb nosaltres. Del PDeCAT penso que és un partit que ha de fer la seva transició. Ha tingut una història valuosa, interessant, ha tingut contradiccions i ha tingut errors. Penso que ells ara serenament han de decidir què volen fer. Penso que el Mas és ell personalment que ha de decidir si li convé tornar o no. Jo tinc una opinió bona d'ell com a persona i crec que com a dirigent polític ell ha de decidir si vol tornar-hi o no. Crec que en qualsevol cas a Catalunya li cal una nova generació de polítics i de política. Una nova generació que entengui que les generacions velles o tradicionals poden aportar coses, però que cal que repensin de dalt a baix la manera d'entendre la política. Sempre dic que la política és desfer nusos, no crear-los. Per tant, jo vull polítics que desfacin nusos, no que en creen.